Hola, soy una Susana Quiñonero de la Llibreria Catòlica de Maó. No volia deixar de passar sense dir-vos i desitjar-vos que tingueu un bon Sant Jordi. Ja sabem que és un Sant Jordi atípic, diferent, però no deixa de ser un Sant Jordi. I estic llegint també del club de lectura que tenim a la llibreria, a la Biblioteca de los Libros Rechazados, que és un llibre, una novel·la que està força bé i m'agrada, i vaig llegint a poc, i també ho alterno amb un altre llibre per adolescents, Madres i Padres Influencers, d'Ana Eva i na Montse Jiménez, que són eines que te dona per poder entendre i acompanyar l'adolescència en els nostres fills. Normalment és aquí, en aquest puesto, en el sofà, on me poso a llegir, que tinc més claredat. I només també m'agradaria dir-vos que quan les llibreries tornem a poder obrir, que penseu en el que és el petit comerç i vingueu a comprar. Moltes gràcies i que passeu un bon Sant Jordi!